Aquest matí han llegat al Centre de Recursos per a Joves Canxic un nou projecte de l'Oficina del Pla Jove. Es tracta dels tallers sobre sexualitat i afectivitat, una iniciativa que s'emmarca dins el programa Stop i on hi participen alumnes d'entre 15 i 16 anys dels centres educatius de Viladecans. Donar respostes als joves sobre les conductes sexuals de risc és l'objectiu d'aquests tallers. Lo que pretendemos es que una vez los jóvenes salgan de aquí, pues tengan toda la información necesaria pues a la hora de mantener una relación sexual, que sean conscientes de las prácticas de riesgo que, que deben evitar. Hay que mirar que esté o del derecho o del revés. Els tallers de fugen de plantejaments moralistes i es vertebren a través de dinàmiques, pràctiques i jocs, per tal que les sessions siguin més participatives. Per realitzar els tallers s'organitzen dos grups, un de nois i un de noies. la idea de separar los grupos en chicos y chicas es un poco pues que se identifiquen también con la persona que les da el taller no es lo mismo trabajar este tema con grupos de chicas una chica que con grupos de chicos un chico ellos se abren mucho más y es una manera también de, pues, de que se sientan seguros. no a la hora de hablar determinadas cosas Per complementar la formació d'aquests tallers, l'oficina del Pla Jove facilita als alumnes un dossier on es recull tota mena de recursos i invita els nois i noies a visitar l'exposició Sex o no sex.